soc religiosa vedruna, vaig parar a Igualada perquè vaig vindre a estudiar infermeria i jo venia de Manresa, que havia estat en una casa de caritat, allà dèiem casa de caritat, que teníem nois i noies. Des dels 3 anys als 18 les noies i els nois dels 3 als 14. El de Manresa em va marcar molt, aquella canalla i tot allò em va marcar molt. I fins que vaig poder aconseguir amb messengers de la Pau que ens deixessin. I llavors una altra hermana, l'hermana Calpe, que a Igualada se la coneix molt, vam intentar fer una llar. Ja hi havia un pis, allà al barri Montserrat, al carrer Nars, i llavors jo vaig començar amb un altre pis i als 40 anys ne vaig agafar 5 de cop. Un de 7, un de 5 i un de 3, germans. Un nen de 3 i una nena de 8 mesos. Així vam començar. Jo sempre dic, els hi has fet de mare. Y això ho acepto, porque digo como si fueran hijos suyos. Y yo digo, no, hijos míos no, porque yo no sé qué es tener un hijo. Me va semblar que la gent del barri se sentien com una mica fora d'Igualada, no? Ja no deien, vaig al carrer tal, al carrer, bajo a Igualada. A poc ha crescut el nivell cultural i el nivell, diríem, social, de família, també. Això de les dones del dimecres, quan van inaugurar el centre, van començar a fer cursets, coses, no? Un curset de corte, van començar... Elles es van donar compte que allò no podia ser per elles, perquè, clar, van anar a fer corte i havien de prendre mides, havien d'apuntar, havien d'escriure, i tot això no ho dominaven. Això la gent, clar, la gent tenim una cosa al cap que si no hi ha cultura, si no es fan coses, no té valor. Doncs nosaltres vam començar així, per això hem arribat on hem arribat, perquè no els obligàvem a res. Una colla de senyores, carregades de fills, que havien treballat tota la vida, que arribin a un lloc que s'hi van per passar-s'ho bé, i arribis tu i mira Maria, avui farem això, demà farem allò. Diu, jo me quedo en casa. Això per elles és una cultura que l'han adquirit sense enterar-se'n. I altres que en sa vida haurien sortit de casa i no haurien sigut capaces de sortir en un escenari a dir 2 paraules, avui són capaces de fer els pastorets. Va vindre a demanar si podia fer alfabetització. I bueno, vaig dir que sí, llavors ho fèiem al carrer Nou. Fa anys d'això, al carrer Nou. Cosa que també era dur, perquè clar, veure noies grans de 30 i 40 anys que no sabien escriure, que no sabien llegir. Ja m'ho diu, a Igualada et coneixen els 3 gossos. I em sap greu, perquè el que jo he fet és que m'ha sortit, vull dir, no és allò de dir, no ho fas perquè... I penso, tantes dones que ara d'aquestes que venen allà t'expliquen, i dius, veus, aquesta també té els seus mèrits. I jo això vull dir, hi ha molta gent que tenen tants mèrits com jo fets, o més.